Nico, molt bona tarda. Bona tarda. Comencem la setmana amb algun episodi històric que ens demostra que hi ha moltes Barcelones, no? Les altres Barcelones, i que avui fa una mica com la Míriam Santamaria i ens porta cosetes. Per què portes això avui? Perquè això és un invent molt quotidià que tenim normalment a casa. Això és un metre. A veure això... com fa aquell racó de casa on hi volem col·locar la tauleta de nit. Això també, en concret, si estirem fins aquí, ens donaria... Aquest és més de cosir, eh? Un metre fet amb un metre, o sigui, aquest seria més aquest de sastre. Aquest és d'anar a buscar a gratacós una mica de tela per fer coixins. Doncs és una cosa que hem vist normalment, tothom ho té a casa. Sí. Si no ho tens a casa, vas de bòlit. Home, sí. Si no, sempre pots anar a un establiment de mobles molt conegut i agafar-ne un d'aquests de paper. Però és una cosa que tenim molt quotidiana a casa. Però hem de pensar que, històricament, no sempre hem funcionat amb la mesura del metre. Mm. Abans, gairebé cada poble tenia les seves pròpies mesures. Aquí teníem la cana, els altres tenien una altra cosa. Però, clar, hi ha un episodi, que és la Revolució Francesa, que sí? Això no ens passa a Barcelona, sinó a França, correcte, que l'Assemblea Nacional Francesa el que fa és decidir hem de fer una mesura que serveixi internacionalment. Amb aquesta idea d'il·lustració, de ciència, etc., decideixen fer el metre. I calculen que el que han de fer és calcular la 10.000.000esima part del quadrant d'un meridià terrestre. O sigui, si agaféssim des del Pol Nord al Pol Sur, diguéssim, el meridià seria tot l'arc, doncs s'ha de calcular la 10.000.000esima part d'un quadrant d'aquest meridià. I això correspon a un metre. Això és ara un metre, però clar, no existia. Clar. Ara que s'ho van anar a pensar d'una manera així una mica... Van... Sí, sí. Podrien haver dit una passa, no? Clar, però clar, una passa és una cosa una mica abstracta, sí. Clar, i ja s'utilitzen els pams, les passes, tot sí. Això. Hem de fer una cosa científicament que es pogués corroborar. Per tant, van calcular més o menys, grosso modo, que seria això, i amb un platí van inventar-se el metre. Però van dir, clar, però primer hem de mesurar el quadrant de la 10.000.000esima part del meridià terrestre. Aleshores, el que van dir va ser, d'acord, però clar, com ho mesurem, això? No m'ho preguntis. No existeix el metre. No, clar. Aleshores, s'han d'inventar una altra cosa. Aleshores, van agafar una cosa que es deia la toesa de l'acadèmia, que era una de les mesures que hi havia més exactes en aquella època, abans de la invenció del metre. I el que van fer va ser, van agafar uns senyors i amb això de la toesa de l'acadèmia havien de mesurar aquests quadrants. I aleshores el que van intentar és que fossin dues ciutats que estiguessin al mar. Una van agafar Dunkerque, que és la que tenen ells, diguéssim, que és un lloc molt conegut per les batalles de la Segona Guerra Mundial, i l'altra volien una que toqués al Mediterrani i que estigués en el mateix eix, i van triar Barcelona, precisament. Okay. Què passa? Que això li van encarregar a dues persones, que després veurem qui eren, i un d'ells era un senyor que es deia André Méchain. Que dius, André Méchain, a la gent, és aquest senyor que tenim aquí, no li sona gaire, normalment, quan parles, però es van partir una mica la feina. El senyor d'Alembert, que era un científic ja molt conegut, feia des de Dunkerque fins a Rodés, i des de Rodés fins a Barcelona ho faria aquest senyor. Amb aquest propòsit, el que van fer és que l'any, el 10 de juliol del 1792, exactament, fixem-nos que estem a punt d'arribar a la Revolució Francesa, cosa que influirà, doncs el que passarà és que aquest senyor vindrà a Barcelona. Ve a Barcelona i s'instal·la en un lloc poc conegut que es diu la Fontana d'Oro. Ara és un bloc de pisos que està construït sobre l'antic hostal, diguéssim. Aquí això ho van enderrocar i això és un edifici nou. Això és gòtic, imagino, no? Sí, això és, diguéssim, el carrer Ample, i aquí, aquest carrer que tindríem per aquí, és el carrer Vinyó. En aquell moment no era carrer Vinyó, sinó que allò era una perllongació del carrer Escudellers, encara es deia Escudellers. És curiós perquè Permanyer explica moltes vegades que aquest carrer li deien el carrer dels francesos. O sigui, ja era un carrer on els francesos s'hi trobaven bé i tenien molts establiments de francesos. Igual que ens passa ara mateix que al carrer Trafalgar tenim molts establiments xinesos. La xinesa. Era el carrer francès per excel·lència. Aquest senyor s'instal·la aquí, és rebut per la monarquia espanyola, pels científics d'aquí, tothom supercontent, ostres, ens fan el metre i utilitzen la ciutat de Barcelona. Com a referència. I aleshores el que farà serà utilitzar un mètode que era la triangulació geodèsica. Era perquè ens fem una mica la idea, allò, per exemple, quan un mòbil et volen situar on estàs i no hi ha GPS, normalment agafen tres repetidors de mòbil i amb això poden saber on ets. D'acord? Doncs, més o menys amb un sistema de triangles, també el que farien és, com costa molt mesurar de línies rectes, agafaven punts elevats, punts que es poguessin marcar bé, i a partir d'uns triangles, jo sóc molt de lletres, no ho sabria explicar gaire bé, però a partir d'uns triangles podíem mesurar, calculant, quina era la longitud exacta. D'acord. Doncs bé, van triar tres punts a Barcelona, que eren tres punts bastant grans. Un era el castell de Montjuïc, en concret la torre del castell de Montjuïc, perquè és un punt exacte, ja vam parlar l'altre dia a Montjuïc, doncs aquesta torre es fa servir. L'altre d'aquests punts serà el campanar de la catedral de Barcelona. Hem de pensar que la catedral ha canviat molt al llarg del temps. Per tant, quan diem el campanar és el que té la campana. Tot això, els pinacles, tot això, començant perquè són del segle XX, per tant no hi eren.
on està la campana de les hores de la catedral. Aquell va ser l'altre punt, l'altre vèrtex d'aquest triangle. I l'altre és un lloc bastant desconegut, però que si anem des del Mare Magnum el podem veure, que és el que ara li diem la Torre del Rellotge. Sí. És la torre de l'antic port del Port Vell de Barcelona. Uh-huh. Què passa? Que al segle XIX li van posar un rellotge i per això ara la coneixem amb el nom de la Torre del Rellotge. Però és una torre molt maca que la podem veure si anem a... des del Mare Magnum, sí, es pot veure, o des de la Barceloneta, és aquesta que tenim aquí. Uh-huh. Molta gent s'hi ha fixat, altra no, però és una torre que apareix a molts dels gravats antics, etc. Aquesta va ser una de les unitats de diguéssim, on es va calcular el metre, una d'aquestes triangulacions. En principi és una història de la mar de maca, una història científica, veiem que aquí fins i tot tenen la placa recordant això. Uh-huh. És una placa que per accedir aquí és de demanar permís a les autoritats portuàries, per tant, molt poca gent la veu. Clar. Però en principi em sembla una història de la mar de maca, no? Venim a Barcelona... Aquest científic francès ve aquí, el reben amb els honors... Però les coses no són sempre tan fàcils, això ai, ho sabem. Ai, què va passar? I comencen a haver-hi problemes a partir d'aquí. Si veiem, primer hem de mirar el mapa on estan posades aquestes ubicacions, per fer-nos una mica la idea. Aquest triangle Barcelona seria l'antiga Ciutat Vella, i aquí tindríem el far, diguéssim, el port. Després tindríem la Torre de la Catedral, i després... tindríem la fortalesa de Montjuïc, aquest triangle d'aquí. Però, clar, ens passa una cosa, que el 21 de gener del 1793, és la data aquesta típica de la Revolució Francesa, el senyor, que era un borbònic, era un borbó, que era Lluís XIV, Lluís XVI, perdó, li tallen el cap a la Revolució Francesa, el maten. Vale? Aleshores, el decapiten, això és una cosa molt gran, hem de pensar que a Espanya manava la monarquia borbònica, també, per tant, que li tallin el cap a un familiar teu que és monarca és una cosa que està molt mal vista, i el que faran, aleshores, aquí veiem més explícit, perquè mira, si algú no sap què vol dir tallar el cap, vol dir més o menys sí. Això, el van a guillotinar. Aleshores, això diguéssim que és una cosa que ja no agrada gaire a les autoritats espanyoles, i Metgen, que era francès, li diuen, doncs ara, senyor, vostè no podrà pujar a Montjuïc perquè és una fortalesa militar i, a part, no el deixarem anar cap al Pirineu, cap a les muntanyes, que era un dels vèrtexs, per si vostè passa informació als francesos, que en aquell moment, diguéssim, s'ha declarat la guerra a França i, per tant, vostè és l'enemic. Llavors Metgen diu, ostres, ara que ho tenia tot muntat, que fins i tot... Tenia aquest triangle estupendo, ara tenia el triangle estupendo, em treuen el punt més alt, que resulta que era la Torre de Montjuïc. Vaja. Per tant, si tornem a veure el mapa, veurem que el que va fer va ser precisament recalcular. I aquí veiem un lloc que posa la Fontana d'Or, això seria el carrer Ample, diu, doncs, un dels punts que faré serà, per recalcular aquests canvis, doncs, el terrat de la Fontana d'Or. Més o menys tenia la mateixa alçada que l'edifici actual, i des d'allà és curiós perquè es pot veure perfectament la Torre de Montjuïc, o sigui, des d'allà fa un recàlcul. Però el punyetero no ho diu. Per tant, quan calculin el metre de veritat, es veu que hi ha un marge d'error supermínim, que el càlcul amb el qual ell va intentar veure la distància de la Torre de Montjuïc, que el van enganxar i li va caure una bronca bastant gran. Però bé, clar, entre tot això... Es va haver de buscar la vida. Entre tot això, diguéssim que la tensió social augmenta molt. Uh-huh. Si vam parlar l'altre dia de la Guerra dels Segadors, vam veure que a França hi ha una part de la Catalunya Nord que se la queda a França. Per tant, tota aquella zona del Rosselló passarà a mans franceses, i en aquesta guerra s'enfrontarà, diguéssim, l'estat francès i l'estat espanyol. Quasi tota Catalunya està dintre de l'estat espanyol. Per tant, en aquesta guerra contra els francesos, molts dels rossellonesos es canvien de bàndol. I on van a parar? Doncs estan aquarterats a un lloc molt maco, que és el convent de Sant Agustí, que ara mateix és un centre cívic. Sí, senyor. Que a més, si un dia parlem de la Guerra de Successió, és molt maco perquè a dintre el claustre encara es poden veure els esvorancs de quan això va ser un dels escenaris principals de la Guerra de Successió, però bé, això va ser un quarter francès. Què passa? Que ja feia molts anys que ells formaven part de França, aquests soldats rossellonesos, que parlaven català, estan superben integrats, i com es van sentir tan rebuts aquí, van fer una cosa que França es feia bastant sovint, que va ser que van dibuixar un arbre de la llibertat. Els arbres de la llibertat, per exemple, a Girona en tenim un, era una tradició, era plantar un arbre que simbolitzava la llibertat, normalment li posen el gorro frigi a dalt, que és el símbol aquest de la República, i es ballava al voltant. Una cosa que ens pot semblar a nosaltres tan innocent, diguéssim, clar, era vist com una simpatia cap a l'enemic, que eren liberals i eren quins de Gecan a fer aquestes coses. Doncs el que va passar és que aquesta població, que eren rossellonesos, van ser totalment massacrats per la població, o sigui, van entrar dintre i els van massacrar tots. Això a l'arbre de la llibertat a molta gent no li sona de res, però en canvi és una cosa molt quotidiana que si mirem el nostre moneder, si mirem la moneda de 2 euros francesa, és el símbol, és l'arbre de la llibertat. Ah, sí? És un símbol de la Revolució Francesa. O sigui, aquesta cosa que ens queda tan allunyada la tenim, és el que dic, eh? Moltes vegades paguem amb arbres de la llibertat. Amb un arbre de la llibertat. La gent diu,
RF, República Francesa, surt Liberté, Egalité, Fraternité, que és el lema. Tots molt integrat, diguéssim. Doncs l'arbre també és un d'aquests símbols. A Girona, de fet, en tenen un d'arbre de llibertat. Hi ha molts pobles que enmig de la plaça del poble tenen un arbre. Què va passar? Que aquest senyor, home, era molt perillós estar en una ciutat on tothom està matant francesos i entren dintre el convent de Sant Agustí i maten els rosellonesos que hi havia. Ell ha fet els seus recàlculs com ha pogut i a partir d'aquí ara van maldades, no? Aquest senyor, diguéssim que el que fa el senyor, que el comte de Lassi, que era el que governava en aquell moment, diguéssim, militarment Catalunya, és més que res per protegir-lo, el fica a la presó. Aleshores, el fica a la presó i allà almenys estarà protegit. La presó estava en un lloc que ja no existeix, que és la Torre de Sant Joan de la Ciutadella, que era un dels pocs llocs que quedaven abans, ja existien abans de la Guerra de Successió, que es remodelarà i serà un lloc des del qual, diguéssim, serà una presó durant tot el segle XIX. És curiós perquè quan van tirar aquesta presó, fins i tot hi havia fotos de restes de presoners que des d'aquí, com veiem a l'esquerra es veu una mica la muntanya de Montjuïc, sí, des d'aquí dibuixant fins i tot el paisatge. El paisatge i dibuixant sobretot la torre de Montjuïc. O sigui que potser un d'aquests senyors era el metgent que va dir, ostres, tu, la torre aquella que volia pujar. I ara, al final no vaig poder. Ara no em deixen pujar. Una de les coses que va tenir aquest senyor, després el van alliberar també, és que per passar el temps... Per tant, el van protegir, el van alliberar i tot va acabar bé per aquest senyor, Menchón. Abans d'empresonar-lo, de fet, el que va passar aquest senyor és que, clar, com no podia pujar a Montjuïc, doncs es va dedicar a parlar amb la intel·lectualitat catalana, etc. I va parlar amb un senyor que es deia Sant Ponç i Roca, que era un científic que es dedicava a fer temes de vapor. Clar, aquest home, clar, era un dels més grans científics, era astrònom, per tant, la intel·lectualitat catalana anava darrere d'ell tota l'estona a intentar parlar amb ell. Doncs un dia va convidar-lo, Sant Ponç i Roca, es pensa que és ell, se sap que és un científic, però per tots els números hauria de ser ell, i va esclatar un d'aquests invents que tenia, per tant, va estar 5 mesos més convalescent. O sigui que el senyor ja portava vivint del cuento aquí a Barcelona, que no podia ni pujar a un lloc ni l'altre, per tant, es va quedar moltíssim temps a Barcelona. I convalescent en aquest cas. Convalescent en aquest cas, o sigui que va ser un caos impressionant. Era brillant, però una mica gafe, eh? Sí, una mica, però no dir moltíssim. Doncs bé, el que passa al final és que aquest senyor tant temps està aquí, al final guanyen, diguéssim, els francesos, l'alliberen, i ell continua fent càlculs. Una de les coses que va intentar fer és molt curiosa, va intentar, des de la Torre de Montjuïc, intentar triangular encara més i triangular amb les Illes Balears. I, de fet, se'n van fins i tot a les Balears, intenten fer senyals, i el que és més sorprenent és que les veuen. O sigui, des de la Torre de Montjuïc s'acaben veient aquestes senyals que existeixen des de l'altra banda. Però les eines que hi havia per calcular, diguéssim, no eren prou precises, eren les més precises que hi havia en aquell moment, perquè aquest senyor tenia tota la República Francesa de recolzar-lo, però no es va poder fer el càlcul. Per tant, aquest senyor, quan mor, encara hi ha altres senyors de darrere, entre ells un que es deia Francesc Joan Domènec Aragó, que era francès. Clar, amb aquest Rosselló, nom semblava que sigui... Clar. És que era de la Catalunya Nord, no? Aquest senyor fins i tot va intentar des de Mallorca tornar a fer els càlculs. El que no sap molta gent és que aquest senyor, quan va morir al final, Pierre-André Méchain, es va descobrir que, pobret, que resulta que el meridià terrestre no era exacte, per tant, no era una cosa que es pogués mesurar. Sort que va morir abans, perquè tota la vida la va dedicar a això. Home. Va intentar anar a pujar, a baixar, etc. I Méchain, diguéssim que el metre que ens queda és el càlcul que va fer aquest senyor, però que no venia d'un lloc cap aquí i cap allà, perquè no tots els meridians terrestres són iguals, la Terra és irregular. Per tant, sort que no ho va veure, pobre. Pobre, només li hagués faltat això. El que sí que ens queda és la memòria d'ell a Barcelona, que és una memòria bastant esborrada. Tenim diferents punts a Barcelona, entre ells tenim, per exemple, el monument que hi ha a Montjuïc. I hi ha un monument a ell, a una placa, sí. De fet, aquest, per exemple, és el de les Glòries. A les Glòries tenim un monument que posa Dunkerque a Barcelona, que és... Diguéssim, veiem les muntanyes, no? Doncs tot el meridià que es va haver de calcular. En tenim un altre, per exemple, que és al mateix castell de Montjuïc. Tenim, per una banda, la torre, si miréssim a la torre on ell va fer els càlculs, hi ha una petita placa que explica des d'aquí es va fer el metre, la torre aquesta, i, diguéssim, entrant cap a la fortalesa, tirant a mà esquerra, el que es veu és una espècie de monument molt estrany, que és això que tenim aquí estirat. Aquí com amagat entre les branques, una mica, eh? Un monument al metre, i si anem per la part aquesta de tocant el mar, diguéssim, que la gent va a córrer o a passejar per bicicleta, hi ha un cartell que t'explica que allà Méchain, doncs, va fer un dels seus càlculs. L'altre lloc que tenim és precisament la Torre del Rellotge, que és el que parlàvem abans. Que hem vist aquella placa que també mostrava. També és una placa que parla del metre a Barcelona. Tot i això és una cosa molt curiosa perquè la gent li dius el metre, que és una cosa tan quotidiana que utilitzem sempre, i resulta que si no fos per Barcelona... Clar. Vaja, si no fos per Barcelona segurament haguéssim fet això abans, haguéssim buscat una ciutat menys complicada. Però diguéssim que aquest senyor al final va tenir una vinculació amb la nostra ciutat molt important i que trobo que, clar, que és important que ho recordem, perquè per molt que l'Ajuntament posi aquestes plaques, si no ens hi fixem,
Clar, doncs... o si ho veiem però no sabem ben bé què significa i passem de llarg i no ens hi fixem, sí, que és el que fas tu, que ens hi fixem, doncs clar, queda allà i tu continues amb la teva vida i mesurant a casa sense saber d'on ve. Doncs quan tinguem això a casa, ara sabem, ja sabem que li hem d'agrair a aquest senyor i que ho va passar molt malament. Tenim a la vida. Ciutat, sí? Molt bé. Gràcies, Dani. Fins la setmana que ve.